Els fenòmens meteorològics com les tempestes elèctriques, la pluja o el vent extrem són els responsables d'algunes de les apagades sobtades que es produeixen perquè generen danys a la xarxa elèctrica provocant pèrdues d'energia. La xarxa elèctrica es compon de diversos elements necessaris per distribuir l'energia, des de les plantes generadores fins a nosaltres, els consumidors. Perquè aquesta distribució sigui contínua i segura, s'introdueixen sensors i elements de control per monitoritzar l'estat de la xarxa i millorar-ne l'eficiència i l'operació. A l'Institut de Recerca de l'Energia de Catalunya, l'IREC, investiguen com millorar i integrar aquests elements per generar un consum, repartiment i ús energètic més eficient i fiable. Soc la Clàudia Cabré, del grup de sistemes elèctrics de potència de l'IREC. Les nostres línies d'investigació estan encarades a la resolució de les dificultats dels sistemes elèctrics del futur. D'aquesta manera permetem un ús generalitzat de fonts d'energia renovables, l'emmagatzemament de l'energia elèctrica, un ús extès del vehicle elèctric i tot això mitjançant els convertidors de potència. Les nostres activitats cobreixen una àmplia gamma dins de tot el que és el flux d'energia. Comprenen des de l'anàlisi de la integració de les fonts d'energia renovables al sistema, de la detecció de possibles problemes d'estabilitat i seguretat dins de les xarxes de distribució, fins a l'observabilitat i controlabilitat d'aquestes xarxes i fins i tot amb el disseny de l'electrònica de potència, el control i les comunicacions de les futures xarxes intel·ligents. Si ets una mica observador, t'hauràs adonat que el nostre paisatge està ple de torres elèctriques unides per cables que creuen tot el territori. Aquestes torres i els seus cables, línies elèctriques, transporten l'electricitat. Són part de la nostra xarxa de transmissió i distribució elèctrica que comença a les centrals de producció d'energia que solen estar allunyades de les ciutats. Això significa que l'energia ha de recórrer grans distàncies a través de cables i per evitar que hi hagi pèrdues d'energia s'augmenta la seva tensió. A les subestacions hi ha transformadors que permeten baixar el voltatge i a través de les línies de distribució arriba l'electricitat fins a nosaltres, els usuaris. Hola, sóc el Jordi Ferrer del Departament d'Investigació Analítica dels Sistemes Energètics de l'IREC. Busquem accelerar la transició energètica integrant sistemes complexos d'energia que ens permetin comunicar entre diferents unitats d'energia i fent que aquests sistemes siguin resilients i sostenibles des d'un punt de vista econòmic i mediambiental. Utilitzem tècniques matemàtiques, estadístiques i d'enginyeria avançada per tal d'integrar sistemes de gestió òptima de l'energia, fent les xarxes elèctriques de distribució més resilients i flexibles. El que anomenem xarxa intel·ligent és una xarxa capaç d'integrar de manera eficient el comportament i les accions de tots els usuaris que estan connectats, de manera que s'assegura un sistema energètic sostenible i econòmicament eficient. També integra tecnologies de generació d'energia renovable i emmagatzematge energètic. Per això, la xarxa ha de ser flexible i adaptable a les necessitats canviants del sistema, segura, capaç d'operar-se i protegir-se de manera senzilla i oferir la informació necessària en temps real i eficient fins al punt de satisfer les necessitats energètiques minimitzant la necessitat de noves infraestructures. Perquè la nostra xarxa sigui intel·ligent, necessitem introduir sensors i elements de control com els que investiguen a l'IREC. Aquests, a més, ens permeten integrar les energies renovables de forma segura mantenint els nivells de qualitat i fiabilitat que volem per la distribució de la nostra energia.